Cap de setmana negatiu pels primers equips tordarencs. El Club Petit Tordera, l'Hockey Lliga Plata Nord, tornava a caure. Els tordarencs caien per la mínima 2-3 al Parroquial, davant del Sant Feliu. Queden 4 jornades per acabar la temporada. El dissabte només va anar bé pel sènior masculí del Cep Tordera, un conjunt que agafa oxigen de la segona catalana, guanyant el Casaneny per 64-56. En canvi, el que es complica el futur a Copa Catalunya és el sènior femení, després de caure contra el Cornellà per 46-51. El diumenge la tònica negativa va continuar. El Club Futbol Tordera visitava el camp del Begú en el primer partit de la lligueta de permanència. El duel no acabaria bé amb el 2-1 en contra.